No em veig capaç d'expressar amb tota la dimensió l'alegria i la felicitat que sento en aquests moments per l'absolució del major Trapero. La causa contra el major Trapero i contra la cúpula dels Mossos era una de les ignomínies més perverses i malvades que ha fet la repressió espanyola. No tenia cap lògica, cap sentit. El major Trapero és un policia de socarrel, un policia democràtic que creu en els valors de la democràcia, en l'ètica democràtica, i a més un professional d'una alçada internacional capaç d'haver aturat i haver detingut a tots els culpables de l'atemptat de les Rambles i d'haver tingut èxits en la matèria antiterrorista i en matèria d'ordre públic molt importants. Un policia democràtic, professional, seriós, honest, que ha estat objecte d'una cacera perversa, malvada, maligna, que tenia com a voluntat fer mal a tots, tocar a tots els sectors per espantar tothom, i que va fer en major Trapero la seva tropelia més brutal. La seva absolució ens dona pau, una miqueta de justícia entre tanta maldat. La pregunta és ara qui li traurà aquests anys d'angoixa, de patiment, de dolor, de precarietat professional, qui li traurà tot el que ha passat? La maldat de la repressió no té ni nom ni mesura, però avui és un dia de celebració. Estimat major Trapero, t'estimem molt i avui ho celebrem amb tu.